Apol·lo se sentia molt poderós després de matar amb les seves fletxes la serp Pitó. Així que quan es va creuar en Cupido i li va veure corbar el seu petit arc i tensar la seva corda, va gosar burlar-se d'ell. "Nen juganer amb armes d'home", li va dir el déu. La venjança de Cupido no es va fer esperar. Apol·lo li va llançar una fletxa d'or perquè s'enamorés de la ninfa Dafne, filla del riu Paneu. En canvi, Dafne va colpir amb una fletxa de plom perquè rebutgés l'amor de Déu. Apol·lo persegueix la ninfa a través dels boscos, inflamat de desig, i quan ja quasi l'atrapa, Dafne demana a la carrera l'ajuda del seu pare. Al riu Paneu i li prega: "Ajuda'm, pare, si és veritat que els rius teniu poder diví, destrueix, transformant-la aquesta figura meva que m'ha fet ser massa desitjada." Tot seguit, la delicada pell de la ninfa envolta una fina escorça. Els seus braços es transformen en branques i del seu cabell creixen fulles. Ja arrelada a terra, Apol·lo s'abraça al tronc del llorer, en què s'ha transformat la vella ninfa, i li diu: "Ja que no pots ser la meva esposa, seràs, no dubtis, el meu arbre. Ornaràs per sempre els meus cabells, la meva lira, el meu beurac i l'esvelta copa del llorer que es va agitar com si la ninfa sentís."